Però miri, hi ha una cosa que és fonamental, i és que no saben, no tenen ni idea del que està suposant això. Cap d'ells, la gran majoria dels diputats al Parlament de Catalunya, d'alts càrrecs, que són 324 i ens costen 25 milions d'euros, 20 milions d'euros pels autònoms, amb 25 milions d'euros es podia perfectament ajudar a 12.500 autònoms més, però han fet una política que és africana, i no ho dic de manera pejorativa. Això semblava els camions de la UNICEF quan van a l'Àfrica, reparteixen els sacs als pobres, a la pobra gent que té gana, i quan s'acaba el camió se'n van. I el que no ha tingut res, que es foti. Això ha passat amb els autònoms. Els primers que han arribat, els primers 10.000, ho tenen. Els altres, que es fotin. Però no tenen ni idea, perquè no saben el que suposa ni demanar que t'ajornin els pagaments, ni que ja no saps què fer perquè els clients et comprin, demanar els ajornaments als teus proveïdors i no dormir a les nits pensant si la comanda aquella o l'oferta aquella que has fet te l'acceptaran demà. Això està passant. Això està passant a l'autònom i al petit empresari. I estem vivint amb l'aigua al coll. I ho dic en plural, perquè formo part d'aquest col·lectiu. Tots ells, amb sa vida, han sabut el que significa això, perquè han entrat a la cosa pública als 21 anys, en porten 40 i encara cobren, com els alts càrrecs de la Generalitat, 80.000 euros l'any per fer l'Alexis Serra, per exemple, la reforma horària. Com si ara la reforma horària fos una prioritat pels catalans.